Des del cap de setmana de l'1 de novembre, des del dia 30, per tant, d'octubre, que ja sabeu que una part de les mesures sanitàries van anar adreçades en el sentit de tancar aquells centres que feien activitats extraescolars, prohibir les activitats extraescolars sempre que no tinguessin lloc dintre del centre escolar i poguessin garantir que es mantenien els grups bombolla escolars. Doncs bé, això ha afectat, us imagineu, acadèmies d'idiomes, de manualitats, també, però, acadèmies de dansa. És per això que volem saber com està el sector, justament avui, que bona part del sector es reuneix a Barcelona en una manifestació, en una trobada posada en comú, que ja en tenim imatges, ja s'ha vist, passava aquest matí, crec que a la plaça Sant Jaume. És la nostra convidada, la Meritxell, és membre de l'Associació de Professors de Dansa de les Comarques de Tarragona. Té una escola aquí a la ciutat. Meritxell Pubill, bon dia. Hola, bon dia. Hem vist imatges de diferents companys, també professors de dansa, que estaven reunits, jo diria que a la plaça Sant Jaume. Hi havia una convocatòria d'unes 300 escoles a nivell de tota la comunitat autònoma i hi ha moltes escoles de tota la comunitat que s'han reunit allí per donar una mica d'imatge al nostre sentiment. És possible que vosaltres també feu aquí a nivell de Tarragona una trobada, no, Meritxell? Expliquem-ho ja, el que teniu pensat fer. Sí, ahir vam tindre just una reunió amb la presidenta i les altres membres de lo que és l'associació de les comarques de Tarragona, de professors de comarques, i estem organitzant, a veure si ens donen els permisos per dijous fer o davant del balcó del Mediterrani o davant de la Diputació, perquè no ho tenim clar, perquè tot això s'ha de demanar permisos, doncs també una mostra amb directores d'escoles de Tarragona, estiguin dins de l'associació o no, està obert a tothom. En quan tinguem els permisos ho passarem i farem la convocatòria per fer una miqueta això de la mostra del nostre sentiment i una mica el dol que tenim per dins, no? Totes. No dic, seria una concentració dijous al matí? Sí, a les 12 del matí. Molt bé. Quantes escoles hi ha de dansa a Tarragona? Tu deies, siguin de l'associació o no ho siguin. A Tarragona ciutat, més o menys, tens idea de quantes escoles hi ha? Pues jo sé que dins de l'associació som entre 24 i 26, t'ho dic així de memòria, però n'hi ha bastantes més que són de diferents disciplines, o dansa urbana, o inclús disciplines com salsa, ball de saló. No te les podria enumerar, això sí que em perdo una mica, però que n'hi ha bastantes més. Meritxell, com esteu? Com esteu? Quina és la vostra situació? Explica'ns. La nostra situació és que estem una mica amb l'energia baixa i una mica amb la nostra freqüència positiva una mica més baixa de la que estem acostumats. Som un sector que, qui és la seva vocació, tant sigui docent com a ballarí i ballarina, sempre intentem estar al 100% per poder donar el rendiment tant a les nostres aules com amb el públic. I la veritat que la decaiguda en el seu primer moment de l'estat d'alarma, que vam superar i que vam reobrir amb tota la il·lusió i totes les ganes, i tenim que dir que els alumnes, els que s'han mantingut, van vindre amb tota la il·lusió i ganes de tornar a retrobar-nos, ara amb aquest segon stop ens ha fet com baixar una miqueta la moral en general. Jo transmeto el meu sentiment i el sentiment de la majoria de companys, siguin docents o ballarins, que em parlen. Perquè és com una aturada després d'haver fet totes les mesures de prevenció, tot el que se'ns va dir per poder reobrir, tant alumnes amateurs com semiprofessionals, com gent que s'examina, amb altres certificacions i titulacions. Ja et dic, venien power, venien superbé, venien amb molta energia positiva, i aquest peron a nivell, ja et dic, tant de mestres com d'alumnes ha sigut, ostres, una altra vegada, després d'haver delimitat les nostres aules, d'haver seguit amb tots els protocols de neteja, després de cada classe, passant mopes, netejant, desinfectant, ja et dic, tots els protocols que s'han exigit, limitant l'aforament a un 30% o un 50% si fa falta, per poder seguir endavant, no? Tenim les pantalles. El nostre sentiment és que les pantalles puntualment, ja et dic, amb gent que es forma des de l'estranger, que ens volen veure, antics alumnes que s'han tingut que desplaçar per X, està molt bé. Però per una continuïtat docent ens costa molt, perquè la dansa és energia. No són virtualitzables, doncs, amb naturalitat les classes? Es poden virtualitzar i ho hem fet i lluitem a mort perquè la qualitat sigui la mateixa, però és molt difícil per lo que et dic, perquè la dansa és energia, sigui la que sigui, I encara que actualment no ens puguem tocar, no es poden, tenim que mantenir les distàncies,
els nostres serveis, amb les nostres distàncies, la mascareta posada i amb tots els protocols són segurs. O sigui, no hi ha cap estudi que hagi avalat o que ens hagi dit que les escoles hagi sigut a l'epicentre d'algun focus d'aquesta pandèmia. Aquesta pandèmia, que ja et dic, que nosaltres sobretot volem recalcar que no som negacionistes, que sabem que la pandèmia existeix, que és una desgràcia a nivell mundial, però que hem ficat totes les nostres prevencions i que si nosaltres hem de tancar per una salut amb tota la població en general, nosaltres no ens neguem a tancar ni molt menys, n'exigim una reobertura si això ha de ser un risc general. El que volem, doncs, si és real que és un risc, doncs que també ens ajudin a nivell d'ajuts, de subvencions, que s'obrin subvencions explícites pel nostre sector, que estem abandonats, perquè sembla que només existeixin els estaments reglats, no? Diguéssim, Institut del Teatre, conservatoris, professionals, i són moltes escoles, molts estudis de dansa que lluitem dia a dia i sembla que no siguem a cap puesto. És com una llacuna legal de dir, donem la mateixa formació, el mateix servei, molts dels nostres alumnes després són grans ballarins, nacionals i internacionals, i actualment no se'ls dona cabuda. Ni en l'estat d'alarma, ni actualment amb aquesta quinzena. Després, sí, jo no vull fer ni anomenar políticament, perquè crec que és una cosa que no ens pertoca, però després diuen que sí, que hi ha molts ajuts, que hi ha moltes subvencions, però t'he dit que la realitat és bastant diferent. Molt bé. Bastant diferent. Doncs tot això és el que es vol reivindicar, també donar visibilitat a que hi ha aquest sector a les escoles de dansa que tenen una missió d'extraescolar, però també de professionalització, que teniu com un buit legal, que sembla que les ajudes costen d'arribar i tampoc estan massa clares ni accessibles. En fi, tot això que avui arribava a Barcelona en forma d'aquesta concentració a la plaça Sant Jaume també tindrà la seva rèplica a Tarragona, pel que ens deia la Meritxell, el dijous a migdia, a falta de determinar encara el lloc depenent dels permisos. Sí, depenent dels permisos i de tot això, i ja et dic que nosaltres volem el millor per tothom, volem que aquesta pandèmia marxi ja i que tot sigui positiu i contra l'ésser humà més positiu està, menys arriben aquestes coses, no? Però per desgràcia està morint molta gent i això és real. Nosaltres, ja et dic, no reivindiquem obrir, vinga, obrim perquè sí, reivindiquem perquè sí, no. Nosaltres, si avalem que som segurs, perquè ho hem avalat i ho podem mostrar i demostrar, també volem que si ens obliguen a tancar, doncs els ajuts siguin els que tenen que ser. A vegades fa por parlar de diners, però és que hi ha moltes escoles, petites o grans, és igual, que potser no els hi arriben tots els ajuts, perquè a vegades les partides pressupostàries són, vinga, fins que arribin totes les sol·licituds. Però si hi ha una petita escola que no té gestoria, triga més amb recapitular tota la informació que se'ls demanen i no li arriba aquest ajut, això també és injust, perquè estem fent també com unes sí i les altres no, pels medis econòmics que tinguin al darrere o l'ajut que tinguin al darrere. Creiem que almenys personalment, i et dic, i compartint amb altres mestres que han pogut parlar. Ha quedat ben palès i ben explicat i ho anirem seguint, de fet, estarem pendents del que pugui passar dijous. Avui hem parlat sobre la situació de les escoles de dansa, una trentena a Tarragona, comptant així a l'engròs, Déu-n'hi-do, si afecta a professors i també a persones que s'hi van a formar. La Meritxell Pubill és membre de l'Associació de Professors de Dansa de les Comarques de Tarragona. Gràcies, moltes gràcies, Meritxell. A tu. Una abraçada. Fins la propera, igualment.